El Tribunal Suprem ha resolt avui que té competència per decidir sobre l'aplicació del 100.2 als presos del procés. Ho diu en la resolució on precisament revoca aquest règim d'estem en llibertat a Carme Forcadell. Ara l'Audiència de Barcelona, que fins ara en tenia la competència, s'ha d'inhibir a favor d'aquest alt tribunal. De moment, aquest matí, ja ho ha fet en el cas de Sánchez, Forn i Cuixart. En el cas de Dolors Bassa, justament avui també. L'Audiència de Girona ha ratificat el seu règim, però la Fiscalia ja ha anunciat que estudia demanar la nul·litat d'aquesta resolució. La decisió del Suprem no té conseqüències immediates perquè ara estan en tercer grau, però en pot tenir. L'alt tribunal també ha dit que qualsevol recurs de Fiscalia tindrà efectes suspensius. Els hi pon més aquest ànim de venjança que l'ànim que hauria d'imperar, que és l'ànim del dret. Estan a la presó de forma injusta i la solució és l'amnistia. I si hi ha dirigents de l'Estat espanyol que creuen que no haurien d'estar a la presó, que es posin les piles.